Bé, diríem que no era ben bé el moviment per la pau, però la primera cosa que vaig fer va ser assistir a la manifestació que es demanava amnistia i estatut d'autonomia. Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Abans havia estat a les parròquies, alguna parròquia, que admetia que fèiem eucaristia, però en realitat eren assemblees en les quals venien gent potser sí, del món pacifista i del món sindical, i ens explicaven coses i accions que havien de fer. Això va ser cap al 72 o 73. Doncs la vaig conèixer a 1980 gràcies a un amic que jo tenia una situació una mica depressiva i ell, com que em coneixia molt, va dir, per què no vens amb mi, et presento aquesta entitat? I jo vaig anar i vaig descobrir Justícia i Pau. Com sempre, com que soc bastant tímida i nerviosa, semblava que no podria fer les coses que havia de fer, no? Però en Joan Manuel Romaní era una persona que, deia que no em preocupés, que això no res. Jo al principi el que vaig fer era escriure a màquina. Cartes, projectes, idees que en Joan Manuel Romaní tenia i treballs bàsics, no feia res de l'altre món, però després, quan jo ja vaig conèixer Justícia i Pau, o sigui, quan ja estava a Justícia i Pau, a poc vaig fer més coses que podia fer l'organització, no sé, després el Joan Gomis no el veia perquè ell venia a la tarda i jo venia al matí, unes hores, coses d'oficina i encàrrecs i recados i idees, compartir idees amb aquest noi, en Joan Manuel, que era una màquina de fer idees. I vaig estar així fins que vaig anar coneixent i em semblava un món extraordinari, desconegut, i em vaig enamorar d'aquesta mena de tasca que per sort m'havia tocat, sí. Jo vaig conèixer en Joan Gomis perquè de tant en tant hi baixava, no?, a l'oficina. Però la relació, diguem, més forta amb Joan Gomis va ser 3 o 4 anys després, quan ell em va demanar que a veure si podia fer de secretària, perquè allà hi havia una secretària, però se'n va anar i el que faria la secretària tampoc al Joan li anava bé i a mi em va demanar això. Ja havia una confiança, perquè clar, eren 4 o 5 anys que ja estava allà de voluntària total, i ja, però quan realment treballava amb ell directament, va ser en aquest moment que t'he dit. Jo ja vaig participar en la campanya del 07, que va ser l'any 82-83, i llavors va ser una campanya que era molt ben vista, una idea també de Joan Manuel i d'unes altres persones. La van presentar a Joan, li va agradar molt i van començar la història del 07 i vam recollir signatures, 250.000 que necessitava els Corts per ser admesa aquesta petició. I aquesta campanya va ser la primera que jo vaig viure una mica desconeixent moltes coses, però va ser interessantíssima, no?
T'he de dir que Justícia i Pau és una entitat que, com deia en el seu tríptic informatiu, una entitat que defensa i difon les problemàtiques de drets humans. Ella no podia fer l'acció directa, com feien Mans Unides o com feien Ecos Mundi, totes aquestes que estaven allà, però sí la de sensibilització i informació de problemàtiques de drets humans. I aquesta, dintre de lo que estava totalment vàlida per les motivacions de Justícia i Pau. I per nosaltres sí, clar, va ser la primera campanya que vam fer, totes, hi havia moltes entitats que es van adherir i va ser com l'explosió també de les ONGs cap a aquest any. O sigui que molta gent li va semblar bé i va ser, jo què sé, jo si em diries el 07, perquè va ser, a més, internacional, perquè se'n va fer en molts països, molta investigació de quins països feien la cooperació, l'ajuda al tercer món i tot això. No sé, va ser molt innovadora per nosaltres, per Justícia i Pau. Teníem a Justícia i Pau, teníem una comissió d'objecció de consciència, perquè el primer objector va ser el Pepe Beunza, no sé si l'Arcadi t'ho va dir o no, però allà posteriorment van tenir la comissió d'objecció de consciència i d'insubmissió. Els insubmisos també es reunien allà, perquè era una casa oberta a tothom. Mai es tancava una porta, ni la d'entrada. Estava ubicada en la tercera planta d'allà de Santana, de la plaça Santana, a prop de la plaça Santana, de la carrer Rivadeneyra. I hi havia cabuda per molts comitès o moltes iniciatives que es portaven a terme i no hi havia local i Justícia i Pau hi participava i a més hi col·laborava també. Per exemple, el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Allà tenia un despatx. Els amics de Pere Casaldàliga. Allà tenia un despatx, encara que fos, jo què sé, l'entrada, que era enorme. I els objectors de consciència o fiscals venien un dia a la setmana i també tenien el seu lloc. No sé, tantes organitzacions o comitès que estava oberta. I a més, persones que venien, tothom que volia, o sigui, o bé per preguntar coses, per consultar l'arxiu, o bé per explicar-nos les seves penes, o bé per demanar-li a en Joan el que sigui. Estava oberta a les idees i oberta a la gent. Era un home, què te diria jo, molt intel·ligent, era un líder, tenia unes idees molt pensades, però sempre la seva generositat i la seva, no sé, la seva, com diria jo, la manera de tractar la gent i de tractar sobretot els companys, era la de, jo què sé, compartir les idees i la consulta d'aquella idea que li semblava a la resta de companys, no? I encara que ell ja tingués la idea feta i ja et dic que era un líder, però sempre no feia res, campanyes, visites, viatges, tot havia de ser, diguem, aprovat d'alguna manera o abonat per la gent que l'envoltaven, vaja. Era un home fantàstic, seriós i tímid. Les ONGs era una cosa que ningú coneixia, perquè aquesta paraula no s'empleava. Perdona que me'n vagi una mica de... No se sabia. I, bueno, van començar a sortir les ONGs, no?, a través de la campanya i una mica més endavant. Fins i tot els polítics venien a preguntar a Justícia i Pau què era una ONG
i havies d'explicar-li, és una organització no governamental, tal, no? I què és una organització no governamental? T'ho prometo, perquè això ja ho he fet jo moltes vegades allà, no? En fi, que era desconeguda aquesta paraula. Aquí, a Espanya, i a l'estranger ja no tant, però aquí a Espanya sí. I llavors, el fet de que a ell se l'acudís a veure si formàvem una federació de drets humans o no, o de desenvolupament, que era la primera que existia, perquè eren entitats que es dedicaven a fer accions al tercer món. Després també nosaltres estàvem com a sensibilitzadors, després la Federació de Drets Humans, després la de la Pau. Tot això era un flux de gent interessant que compartien idees i que al final es feia aquella federació. I era això, jo crec que el líder, en Joan, tenia una manera de fer, un savoir-fer, que és una cosa que va quedar com a estampa Justícia i Pau, que convencia, que animava a la gent i que ho veien claríssim. I mira, es va formar moltes coses, es van iniciar, almenys des de Justícia i Pau, i a les quals també hi participava el representant de Justícia i Pau, o les federacions, o qualsevol cosa d'aquestes. Una de les coses que es va crear, que va ser la coordinadora d'ONGs, quan només hi havia set entitats, doncs això va donar pas a formar altres federacions i altres coses, i llavors la gent simplement es reunien allà o no, a fora, parlaven i es creava el que fos, dintre de la tasca que a Justícia i Pau estava dedicada, no? Al principi, quan jo vaig entrar a Justícia i Pau, era era Justícia i Pau, una entitat que pertanyia, al bisbat, o del bisbat, i per això estàvem en aquest edifici, que era tot d'associacions i grups del bisbat, les escoles cristianes, etcètera. I al cap de temps, cada any anàvem a presentar-li l'informe al cardenal que hi havia, no? Jo vaig conèixer el Jovany, però els altres no. I era com un secretariat, una cosa així que no tenia ni estatuts ni res, saps? Allò que, perquè era, i continua sent religiosa l'Església. Però després va passar uns anys, cap a final dels 80, principis de 90, que es va pensar que podia ser millor fer una associació. I l'associació es deia, era una associació pública de fidels, era el títol de l'associació. Llavors, al ser associació, tenia els seus socis i els seus òrgans de les juntes i l'assemblea. A part d'això, naturalment, tenia una junta permanent, o unes persones que formaven una junta permanent, que quan hi havia alguna cosa especial a tractar, primer anava a la permanent i després s'exposava a la junta de govern. Les assemblees un cop a l'any. I així també teníem la possibilitat de tenir socis, perquè Justícia i Pau el que volia és ser independent. No volia ser independent, no? I per això, quan va arribar el moment de demanar subvenció, que podia l'estament, la Generalitat en aquest cas, doncs va començar a poder donar una mica de diners o alguna cosa així. Doncs, ell mai ha volgut estar, ell no volia estar depenent d'una sola cosa. Preferia tenir pocs diners i no dependre de ningú. I la idea de tenir socis va ser bona perquè així
ens manteníem una mica... El Vaticà, en el temps de Pau VI, em sembla, que jo no estic molt guai, de la Populorum, Progressium i coses d'aquestes, va sortir una ona renovadora a l'Església i el Vaticà volia saber què passava al món, entens? Llavors es va crear com un secretariat de Justícia i Pau al Vaticà. Això va ser que com el contacte que tenien amb Justícia i Pau, doncs que cada any el Vaticà feia un lema i llavors era el Dia Mundial de la Pau, l'1 de gener. I posaven, i es treballava sobre aquest lema que el Vaticà havia. Això era amb el Vaticà, la relació amb el Vaticà. Amb l'Església catalana, a Barcelona, amb el Jovany, que jo conec, la relació era l'informe cada any, anàvem a visitar-lo, li donàvem l'informe dels comptes que hi havia, nosaltres comptabilitat no portàvem, però portaven estat de comptes, perquè després era el bisbat qui presentava la comptabilitat, diguem. I ens rebia, li explicaven els nostres projectes i tal, i molt cordial, molt savi, el Jovany. I llavors havien de tenir una mica de cura de no... A veure, fèiem el que volíem. Mai l'Església, en aquells temps, no ens va dir res, absolutament res, no ens va cridar l'atenció per res. Me'n recordo que quan, un altre cop, fèiem el tríptic de Justícia i Pau per definir l'entitat. Clar, l'entitat és una entitat que és catòlica, diguem, no? Per essència, per la qüestió... Però me'n recordo que això ho comentaven, no? I és que Paquita, és que no sé què posar, perquè a mi això de catòlica... I li posava, mira, posem cristiana. I ja està, és una entitat cristiana i amb això recordo que ho va començar. Era que no volia ni escriure ni dir res que no fos coherent amb les seves idees, entens? Perquè hi havia més pegues en ser catòlic que en ser cristià. Això és una disjuntiva que sempre... Ell era un home cristià, per això se sentia catòlic, en Joan Gomis? Era un home cristià. Era un home cristià i coherent. Vivia molt senzillament, en una casa petita, però res, no hi havia res de luxe, ni res que sobrés, res. S'anava de vacances, això sí, s'anava de vacances amb la seva dona a un balneari que anaven allà a la Garriga i després a l'estiu se n'anaven uns dies a l'hotel, un hotel que era molt famós, però que no feia cap mena de cosa que no estigués dintre de la seva línia d'austeritat. No sé què dir-te, no recordo massa, recordo vivències, però d'aquesta... Home, ell sí que era un home just i quan tenien alguna crítica... T'ho explicaré, perquè em sento millor explicant el fet que no teoritzant sobre coses. Vam fer una campanya molt important que es deia El quart món a Catalunya. I vam fer, es deia, fem una ciutat més justa i més humana. Aquest lema també va ser cosa meva i va ser acceptat. I la segona part era, fem una Catalunya més justa i més humana. T'ho resumiré, I un dels actes que vam fer era una concentració a la plaça Sant Jaume, entre l'Ajuntament i la Generalitat. Aleshores, quan les autoritats dirigents
d'aquest país es van assabentar, van tenir alguna estirada d'orella, alguna, no més que estirada d'orella, la veritat. No volien que la féssim, no volíem. Fins i tot Jordi Pujol va trucar a les oficines. I vaig passar amb el telèfon, Jordi Pujol, i vaig passar al Joan, per dir-li que no, que ell que no ho veia bé. I llavors, el Joan Gomis va anar a parlar amb ell i també amb un conseller, que encara està però no de conseller. Aquest conseller el va insultar, el Joan, però el Joan també tenia el seu geni i va respondre. No, entens que hi havia coses que no s'havien de fer, que no volien que féssim. Llavors el Joan Gomis el primer que va fer és consultar-nos a nosaltres. Després ell va dir, la concentració serà aquell dia a les 7 de la tarda. Com que tu i jo no ens posarem d'acord, doncs per què parlem? I se'n va anar a una reunió, al Pujol. I llavors ell, el Joan, va consultar-nos a nosaltres i nosaltres vam dir, doncs mira, la fem, pensem que l'hem de fer, per què no? Si no fem cap mal, ja sí que la vam fer. Si alguna altra entitat o moviment doncs resulta que parlava de la situació al Salvador, per exemple, arrel de l'assassinat d'Òscar Romero, que va ser justament a l'any 80, jo vaig entrar, doncs, ja saps que hi havia guerres, hi havia de tot, guerrilles i tot el que vulguis, no? I la situació era, molt malament. I llavors es va organitzar una missió, no? Per anar a constatar tot el que passava al Salvador i conèixer totes les causes i tot. I llavors el van convidar amb ell i ell es va apuntar. I van anar, doncs em sembla, si no m'equivoco, per aquesta El Salvador, va anar en Jordi Sánchez, que estava a la Crida, i altres persones, 3 o 4, van anar a El Salvador. I allà doncs va estar bastant de temps, entrevistant-se i veient tot el que passava i per què, i a nivell polític i tot això. I això va ser va estar bastant temps. Després va anar a Nicaragua, que totes venien del mateix, saps? Que algú li presentava la idea, o ja estava organitzada i el convidaven amb ell. I doncs ell anava. També va anar a Washington amb un dejuni que va organitzar, entre altres, el Pérez Esquivel. I va anar a molts llocs, després va tornar, va anar al Perú, va anar a Etiòpia, però tot d'aquesta manera. O sigui, pel seu compte agafar l'avió i dir, me voy para allá, no, això ho feia l'Arcadi. L'Arcadi sí que viatjava moltíssim, però el Joan també va viatjar molt i va fer una tasca fantàstica, perquè ell estava sempre al costat dels que menys podien, entens? Sempre, sempre. La intenció d'anar a El Salvador era perquè després s'havien d'entrevistar amb el Tribunal de Drets Humans, és que no me'n recordo el títol exactament, perdoneu. I van fer cartes, van fer coses, i la veritat és que va tenir el seu efecte. No va ser en va que va anar. No sé si van canviar coses o si hi havia algunes diferències de tracte o el que sigui en la gent d'El Salvador. Ell era una persona, ja t'he dit, al costat dels humils, tendències d'esquerres, tendències. I, sempre estava a punt per fer totes aquestes coses. Fins i tot Iniciativa per Catalunya li va proposar que estigués a les llistes de, no sé, de quin any era o no me'n recordo.
i doncs vam parlar i tal, i llavors, lo de sempre, no? En Joan Gomis ens ho va consultar, precisament, i deia, i què faríeu? Què faríeu vosaltres i tal? I, bueno, Anna Udiol, que també participava bastant en tot això, bueno, en moltes coses, en parlarem, si vols, d'Anna. I bueno, li dèiem que nosaltres pensàvem que sí, que ens feia molta, no sé, molta por que se n'anés, perquè ell era el motor de totes aquestes coses, però que potser també en un partit també podia fer la seva. Però no va anar-hi, perquè ell el que volia estar a les llistes a primera o a la segona, perquè si no, no podria fer res. I com no estava, no va anar-hi. Així de senzill. La campanya contra l'OTAN va ser una campanya que es va fer sobretot amb la influència d'aquell comandant del de l'AS, Josep Manel de l'AS, em sembla que també era, participava a Justici i Pau de Girona. Era un exmilitar, la Unió Democràtica Militar, o no sé què es deia així. I ell doncs estava molt assabentat de tot el que és les guerres, les coses, no? I llavors ell i el centre de l'AS, ara es diu centre de l'AS, però bueno, vam posar el nom d'ell. Era una comissió nord-sud i d'armament, de comerç d'armes i tot això. Doncs tots junts van participar en l'OTAN. A veure, jo tampoc vaig veure'l molt, perquè ell estava a Girona militant, o sigui que ell portava Justici i Pau de Girona. Però a mi em semblava una persona molt decidida, que tenia les idees molt clares, que clar, ella portava moltes coses, però jo no estava en això. Hi havia la comissió de desarmament o el que sigui, que és els que tenia tota la informació que ell podia donar i tot això. Però era, diguem, com a persona, la meva filla, que viu a Girona i que va estudiar a Girona, doncs va conèixer el de l'AS i va tenir molt de contacte. I ella em confirmava el mateix que jo, que era un home molt sencer, molt amable i també amb les idees molt clares, que s'havia de fer una comissió per al desarmament i que, bueno, el problema estava en això. Quan jo vaig entrar no hi havia comissions. O sigui, hi havia la Comissió de la Infància, perdona, però la Comissió de la Infància era una comissió una mica especial. No era com les altres comissions. La portava Jordi Cots, que era una figura molt coneguda, però les altres comissions es van anar formant a mesura que la gent demanava informació de Justici i Pau. Va venir molta gent a demanar informació a Justici i Pau de les problemàtiques que nosaltres donaven a la llum, no? Per exemple, l'educació per la pau, això, el quart món, tot això. Arrel del 07 i de tot això, i de l'auge de les ONG i tal, va venir molta gent a preguntar com es podia col·laborar en Justícia i Pau. Segons el que la persona jo veia que podia fer o que no podia fer, doncs li deia, mira, hi ha una comissió que s'està formant ara, que és la Comissió de Presons, per exemple. I també hi ha la d'Educació per la Pau, o el que sigui, no? Doncs mira, si vols participar-hi, tens aquestes comissions. Doncs mira, no sé què. Jo m'enrotllava una mica més, li explicava moltes coses, però i així totes les comissions es van crear a base de que persones voluntàries van venir a Justícia i Pau a preguntar què fèiem i com es podia col·laborar. I és molt difícil això, perquè la idea
la col·laboració amb una ONG que es dedica doncs, a fer, no sé, a recollir pobres o a, no sé, que té projectes de tercer món o el que sigui, és molt més fàcil. Però la tasca de sensibilització, difusió de drets humans, bueno, saps? La gent no sabia ben bé el que era això. I per això va tenir molt d'èxit, molt d'èxit, sí, la capacitat que la gent tenia per voler estar en aquestes comissions de treball que hi havia. Es van crear bastants comissions, aquestes. I després hi havia el grup de voluntaris, que era gent que venia a ajudar a lo que sigui, a fer sobres, a posar etiquetes, el que sigui. Parlo d'uns temps que, clar, que ordinadors, que feien etiquetes, tot això no hi havia, no hi sobre. I eren gent que no venien per passar el temps, no. Venien ja amb una consciència, volien fer alguna cosa i entenien que Justícia Pau feia una cosa important, que la gent no sabia què eren els drets humans, no sabia el que era la cultura per la pau, no ho sabia. La gent no ho sabia, entens? Llavors ells van entendre que sí, que era important participar en unes comissions i fins i tot ells mateixos crear-les o crear d'altres comissions. I, no sé, el potencial de Justícia Pau era aquesta gent. Sense ells, Justícia Pau no hagués pogut fer res. Entens? Per què no? Hi havia quantitat de voluntaris entre comissions i gent que venia a fer el que sigui. I jo vaig tenir el plaer i l'enorme sort de viure tota aquesta cosa i d'encarregar-me d'elles i tot això. Jo els estimava moltíssim a tots. No sé com podia estimar tanta gent, però els estimava. No és per res, i ara em sap greu de dir-ho, però és que ho feia tot. Feia tot. Sí, jo no sé, però ho feia tot. Estava de secretària amb en Joan. El Joan tenia una lletra, fatal, que ningú l'entenia, i de vegades ell em preguntava: escolta, què he posat aquí, Paquita? I l'únic que l'entenia era jo. Estava fent el que el Joan, com a secretària, deia que fes. Estava cuidant les persones, rebent les persones que venien a consultes o a lo que sigui, atenent el telèfon, que de vegades era una bogeria, posant ordre al local de Justícia Pau, sores d'aquí, caixes d'allà, tot. I és la meva tasca, és que és una secretària una mica, que a mi no m'agrada el nom aquest de secretària perquè, no sé, feia tot. Tot el que, vaja, estava al meu abast i sabia fer-ho, si no, no. Vaig conèixer a Joan Enric Vives, el primer delegat que jo vaig conèixer, que venia d'una església del Poblenou i que allà es va formar. Com a delegat, es va formar, a veure si m'entens. I després, era un home que ja es veia que tenia capacitats per ser el que ara és, o el que després està ara a la seu i fa... Un home molt... Sí, estava bé, molt bé. I després, l'actual, que és en Josep Maria Fisa, que era més, diguem, com t'ho diria jo? No sé, no era tan no és tan eclesiàstic com l'altre, com en Joan Vives. És més popular, diguem, més de tota la gent, encara que és molt llest i molt intel·ligent. Això són els dos. Feien la tasca de venir a les assemblees, a les juntes, i comentar i participar, però ell no tenia vot. Era el delegat episcopal, després informava
I l'anterior, no me'n recordo el nom ara, però l'anterior era un sacerdot que era del món obrer, saps? No me'n recordo, però era conegut i tampoc hi havia molta afinitat i no ha hagut cap problema en això. Un va ser quan la guerra de Bòsnia i ell estava d'estiueig, em sembla, i ell em va trucar. Paquita, què tal, t'has assabentat? Que no sé què, sí, escolta'm, doncs, perdona, però com que jo estic tal, convoca una roda de premsa. I llavors va ser un moment molt... Jo em veia, ara que fa, convoca una roda de premsa i tal i qual. I sí, la vaig fer, va venir també més gent, naturalment, i tot el procés de la guerra de Bòsnia va ser fort. I després un altre també, que era també quan... Bueno, no me'n recordo, però era així també alguna guerra o alguna cosa, no sé si era de l'Iraq o no me'n recordo. Però bueno, aquell moment va ser molt important per mi i per ell també. Després, i anant cap enrere, el del 07 també va ser un moment, perquè resulta que vam presentar les signatures i semblava que això tirava endavant i que ja estava, la gent del Congrés ja estava examinant les coses, a veure les possibilitats, i en Joan em va trucar també, Paquita, que crec que ens donaran el 07. Sí, perquè el Miquel Roca, que no sé què, que està fent una tasca, no sé quant, jo crec que sí, que... I després, clar, va resultar que no. Bueno, doncs no ens ho donen, però seguirem treballant, no? Va canviar tot, el fet de que vingués Joan, que era un home agosarat, que era un home decidit, que era un home que creia en el que feia, que tenia ideals i que aquests ideals doncs compartia amb tots nosaltres i ens feia estar al seu costat, perquè si no, no tindria tanta gent, entens? No, tenia molta gent que li donava suport i que s'entusiasmava amb les coses que ell preparava o iniciava o era... Jo crec que Justici i Pau, gràcies a Joan, però gràcies al voluntariat, i torno a dir, és el que és ara, el que era abans. Que ara ja s'ha calmat una mica, però no em toca a mi parlar d'ara, entens? Va ser tot, és que les campanyes, mira, la campanya d'Educació per la Pau va ser una campanya deliciosa, perquè no es parlava en els col·legis, no es parlava de pau, ni de justícia, ni de drets humans, no es parlava en aquell... Llavors no es parlava de res. Llavors es va fer una campanya que l'Arcadi Oliveres, no sé si li quedava algun col·legi per parlar i per fer conferències. Doncs la responsable era la Carme Rumia, que era una mestra també molt implicada en aquest tema. I bueno, tu saps la gent que va venir i que es va informar a través d'aquesta campanya de les coses que passaven al món, entens? I les escoles van començar a incorporar les temàtiques aquestes, perquè abans no. És així. I jo què sé, la comissió de Quart Món, per exemple, doncs hi havia polítics i gent que venia a preguntar a l'arxiu, a consultar. Escolta, i el Quart Món? I per què es diu Quart Món? I ja tens d'explicar-li que el tercer món són la gent, diguem, de fora del sud, o de fora i el primer món són la gent, diguem, del nord, i aquesta de Quart Món venia d'una entitat francesa, total, explicar-li. La gent venia i demanava ajuda, no ajuda material, no, però ajuda per poder impregnar-nos al seu sector d'amistats o del que sigui la causa, diguem, no? Totes les comissions han estat. Les de presons, hi havia uns voluntaris que
no sé, és que jo... És que va ser tot, perquè no sé, des que jo vaig... Des que... Una cosa és, es va fundar el 1968, vale? Doncs del 80 endavant va florir tot, va florir tot el moviment, diguem, no? De justícia i pau de les ONGs, diguem. Encara que estava malalt, o sigui, diguem-ne els 3 anys abans de morir, ell, la malaltia li va durar com a, jo què sé, un any o una cosa així. Però aquests últims anys no, perquè, jo què sé, si es va morir el 2001, doncs el 2000 i ja estava una mica tocat, però ell venia a Justícia i Pau. Ell venia amb totes les seves coses que necessitava per anar tirant. Ell venia cada tarda a Justícia i Pau. També és veritat que de vegades doncs, jo hi anava a casa seva i em donava la feina que havia de fer i tot això. Però ell se tenia molt sencer, molt sencer. I me'n recordo que un estiu, quan el van operar de pulmó, vam anar a veure allà a l'Hotel Trias, que estava ell de vacances, i tot somrient ens va dir, aquest matí he nedat i tal, no? I diu, no sé com, perquè només tinc un tros de pulmó, però mira, era una persona optimista, saps? I realista a la vegada. Optimista però realista. Tant és així que, no sé, és que recordo l'últim moment, però no sé si el moment ara és d'explicar l'últim moment de Joan. No sé si encara n'hi ha més coses per dir abans d'això, no? Tenia molta confiança, el Joan i jo mateixa. Ell confiava molt en mi i jo això li agraeixo molt. No em qüestionava res. Només un dia, dues vegades em va cridar l'atenció. Una perquè no li havia dit una cosa. Una persona havia donat un donatiu i jo no l'havia comentat, havia fet el meu apunt, però jo al final portava la comptabilitat i tot, perquè quan es va fer associació ja s'hi portàvem. I fèiem auditories i tot això. I llavors no m'has dit que tal persona... Ai, Joan, perdona, però una vegada. I una altra, venia ella a la tarda i va venir d'hora, a les 3, una cosa així, i estàvem parlant 2 companys i jo mateixa. I ell sempre deia bona tarda, hola, o el que sigui, i no li van contestar. I també ens va cridar l'atenció, però en tots els 23 anys que he estat amb ell, només aquestes 2 vegades, però confiava totalment, i penso, mare meva, quin goig, tenir una persona que pugui confiar en tu i que puguis ajudar d'aquesta manera. Ell, des de l'hospital, es preocupava per Justícia i Pau. I de vegades em trucava i em deia, per què no em portes? A veure com està l'economia, Paquita, com està l'economia? Doncs no et preocupis, Joan, que jo aniré i et faré un detall de com estem i tal i qual. I anava i li ensenyava. No et preocupis, Joan, que està bé, perquè mira, no estem en negatiu ni res, no sé què, i falten fer aquests projectes, els altres, tal. Es preocupava per Justícia i Pau fins a l'últim moment. Estava a Justícia i Pau. I en el seu recordatori, escrit a mà, posa ell, us estimo molt a tots. Això va ser de la seva mà, puny i mà, doncs va posar això, us estimo molt a tots. I era veritat, era una capacitat d'estimar que si no ho coneixes no ho diries, però saps allò que era un personatge, tot un personatge. Recordo també això, l'última vegada que vaig a veure, que va ser el dia que va morir. Ell estava entubats i tot això, no? I estava molt malament. I quan vaig arribar va fer un somriure, això va ser la monda. I la seva dona, mira, t'ha somrigut. Estava ja la seva dona, no? I va morir
allà mateix, després me'n vaig anar i ja quan ja es va obrir. I, bueno, això, jo crec que la seva generositat, perquè venien moltes persones estranyes, allà a Justici Pau també, persones que venien en històries d'aquelles surrealistes. I com que estava la porta oberta, entraven. I de vegades el Joan havia d'aguantar totes les històries que aquesta gent els hi contava, no, però aguantar, perquè de vegades eren veritablement pesadíssims. Però era així, era així. Vaig notar una soledat terrible i una responsabilitat que no em pertanyia tenir-la a mi, saps? Però, clar, era no sé com explicar-te, una tristesa, però, carai, ell va encomanar aquest optimisme que jo t'he dit, no? Aquesta mena de no perdre mai l'esperança i els ànims i tal. I, bueno, vaig estar 2 anys jo sola, molt durs, perquè jo havia responsabilitats que no eren les meves. Demanar subvencions, fer el projecte, presentar-lo, tot això. I vaig estar sola i vaig agafar aquesta mena de responsabilitat. Però era la meva obligació també, perquè jo no podia anar-me i deixar Justici Pau allà penjada. A veure si m'entens, sense ningú que estigui allà per respondre el dia a dia. I sí, vaig estar 2 anys fins que ja està. M'hagués anat si el Joan hagués viscut lo suficient com per canviar de president i que vingués un altre i volgués un altre equip, o el que sigui. A més, jo li deia al Joan sempre, Joan, quan tu veixis que no pots utilitzar-me, o sigui que no et serveixo, tu m'ho dius, però jo no vull ser nosa de ningú. I hi havia molta... I així va ser, el final de Joan va ser així, i després venia els altres i jo... Era com si no hi fos president, saps? Com si no fos president. Se passava algunes vegades per Justici, però és que era un home que no tenia temps per res, sinó per la causa. Ell, fins que es mori, estarà fent el mateix. Ell ha passat, l'Arcadi Oliveres ha passat malalties d'aquelles que no podia caminar i que estava fet caldo. I ell no se saltava cap xerrada, cap conferència, allà on sigui i amb qui sigui. És increïble. Arcadi Oliveres és increïble. Quantes vegades li hem cridat l'atenció? Arcadi, que no pot ser, que això que fas és perjudicial per la teva salut i si et poses malalt, que no podia. Tota la vida estarà fent així fins que es mori. Jo sempre pensava, abans que es morís Joan Gomis, que jo no esgotaria els meus anys perquè hi havia molta gent que havia d'entrar i jo sortir per donar-li pas a aquesta gent. I me'n vaig anar per això. Després de deixar la cosa Justici Pau tranquil·la i ben com presidents i com tota... Llavors me'n vaig anar, sí. Bueno, jo volia també canviar una mica, perquè són molts anys i moltes tensions. Tu saps, és dur tot això, molt dur treballar en una entitat d'aquest tipus. Però volia fer més coses. I bueno, això és la idea va ser aquesta. Una persona que també li interessava molt el tema i que volia col·laborar com a voluntària. I llavors, en principi, es va encarregar de fer tasques d'arxiu. Nosaltres teníem un arxiu molt ben fet, molt àgil, saps? Dissenyat per un altre company, enginyer industrial, que ens va dir la fórmula més bona per portar l'arxiu. I, bueno,
I ella s'encarregava de passar tota la documentació que arribava de Justícia i Pau a aquest arxiu que teníem. I després en el quart món, ella, vam parlar amb en Joan i tal, i l'Anna Gudiol podia ser una bona responsable. Després l'Anna Gudiol ve d'una família coneguda d'art pictòric. El seu pare era molt important en el món de la pintura, i la seva germana, la Montserrat Gudiol, suposo que no sé si la coneixíeu vosaltres o no. Bueno, doncs ella és la germana. Una persona molt obedient, en el sentit que amb ella li dones feina que fa el que vulguis, però tampoc volia sobresortir ni fer, no sé, una persona encantadora, que encara som amics i amigues, i cada 2 o 3 mesos doncs ens reunim per dinar, l'Arcadi, l'Anna i més companys de Justícia i Pau. De Justícia i Pau, és això lo difícil que t'he dit abans, no? Que hi ha gent, molta gent destacada, perquè per si sola era una persona destacada, que estava en l'engranatge de Justícia i Pau, però hi ha moltes persones que van passar per Justícia i Pau, van passar, van col·laborar o van venir a explicar-nos coses del seu poble. Per exemple, una persona, un kurd, va venir una vegada del Kurdistan per explicar-nos què estava passant i tal. Les persones destacades. Hi havia el Noguero, també, de l'Associació de Nacions Unides. Hi havia, com no, el Félix Martí, el Jordi Cots, com no, que va ser també molt, molt, molt important a Justícia i Pau, perquè la Comissió de la Infància la portava ell i el Félix Martí era el director del Centre UNESCO de Catalunya. I també, doncs, la seva opinió era vàlida, sempre una persona que venia moltes vegades a reunions, però no de junta ni res d'això, sinó a reunions extraordinàries que feien per consultar coses o per... Era un home, doncs, molt discret, però molt interessant també, el Félix Martí. Aquesta comissió era especial perquè va venir a Justícia i Pau, més o menys també quan jo hi vaig entrar, va venir que ja era una comissió de Justícia i Pau, ja era, no sé si no pertanyia a allò, però el Jordi Cots la va crear i llavors va parlar amb en Joan i va dir, mira, jo em dedico a això i m'aniria molt bé que pogués estar dintre de l'engranatge també de Justícia i Pau. I el Joan de pensa, a mi també m'aniria bé. Llavors, sempre ha comptat com una comissió de totes, entre les que tenim, no? Però no era una comissió que va sortir de, com t'he dit, dels voluntaris que venien a preguntar i no sé què, i es formava una comissió i l'altra. Va venir ja, diguem, el Jordi Cots, bon amic meu, encara ho som, encara ens veiem, i complirà 90 anys, com el Joan, que compliria aquest any 90 anys. Doncs era una persona que venia, era advocat, però no exercia d'advocat, o va exercir però fa temps. I era mestre d'una escola, de Barcelona. I llavors va funcionar. Ell el que volia era que la Declaració Universal dels Drets de l'Infant s'acceptés i fos una cosa molt consolidada. Llavors va escriure llibres, va fer moltes coses per la Comissió de la Infància. També hi havia el grup de voluntaris de la Comissió de la Infància. I, era un element també molt curiós, perquè va estar també com a síndic de la infància, amb el que està ara, no me'n recordo tampoc el nom,
i també va treballar a Benestar Social com a director del departament. En fi, era un personatge molt, molt vàlid i curiós i intel·ligent i planer. Va estar un temps treballant a Justícia i Pau i es cuidava d'algunes coses, per exemple, del tema estrangeria, saps? I temes així una mica a fora que no pertanyien a cap comissió ni res, però que ell aportava. Era un treballador de Justícia i Pau, un noi molt curós. Després es va fer unes jornades ecumèniques o de l'església, no sé què, i ell també es va encarregar de muntar-les junt amb un altre noi que també, el Joan, no sé com se deia, el Joan, li diem el Joan, però Joan Gómez, que encara és actiu a Justícia i Pau, encara escriu coses i tot això. És periodista i de molt jove va venir a fer de periodista a Justícia i Pau. Quan hi havia alguna cosa a escriure, el servei informatiu, o les rodes de premsa, o els comentaris de les reunions, quan es convocava. Ell era un periodista i venia allà i després va ser vicepresident també de Justícia i Pau. I després em va anar perquè es va crear un partit que és Ciutadans no aquests, no, però el del Maragall. Es deia també Ciutadans per la Pau, no me'n recordo exactament el nom. Tenia molt bones idees i ens informava moltíssim i les seves idees per donar a conèixer Justícia i Pau, per captació de socis, per totes aquestes coses, doncs ens va ajudar molt i una persona també molt vàlida. Joan Manuel Romaní, l'any d'estar allà, a Justícia i Pau, em va dir: tu t'has d'anar a l'Índia. I jo, sí? Bueno, muy bien. No, diu, t'has d'anar a l'Índia i t'aniràs a l'Índia. I va dir: què dius, Joan Manuel? Diu, sí, perquè tot el que estàs fent ara, si no vas a l'Índia, no té sentit. Un xaval, però joveníssim, no té sentit. No serveix per res. Tu has d'entendre i sentir el que estàs escrivint i el que estàs fent. I sí, me'n vaig anar a l'Índia. Vaig estar allà un mes i escaig, investigant la societat, per exemple, i vaig aprendre tant i tant i tant. Això és una cosa, un record fort, que portaré sempre. Em va ensenyar moltíssim el viatge. I ell també va fer un viatge i per això ho deia, si no anaves allà no entenia res. La primera protesta, manifestació de la meva vida. Jo vaig néixer al 45, calcula, 13 anys, 13, que serien el 50 què? 58, no? I va ser a l'escola, i anàvem a una acadèmia, aquella... I hi havia una injustícia, havíem fet una injustícia amb un profe que era el més bo que teníem, el senyor Balaguer, sempre me'n recordaré, era boníssim, perquè a més de la classe, del currículum que havíem d'aplicar, doncs ens ensenyava més coses. I un dia ens ensenyava l'escultura del David de Miguel Ángel. Bueno, pues corrió por la academia aquesta, que el señor Balaguer enseñaba fotos de gente desnuda. Y le dijeron, mira, el director le dijo, pues ahora te vas a descansar un poco, que así te toca. O sea, lo penalizó, el va penalitzar. I llavors ens van enviar gent que, la veritat, que no valia. Una mestra es pintava les ungles, preguntaves alguna cosa, ai, deixa, total. I jo me'n vaig posar, perquè a mi m'agradava l'escola, saps? Llavors
vaig pensar, doncs ara vaig al director i li parlo. Volem el senyor Balaguer. I vaig anar a classe, o sigui, hi havia 3 plantes, en cada planta hi havia una, per niños, i hi havia 2 o 3, i 2 o 3 i jo. I vam anar al despatx a protestar. I van dir que no hi havia dret, que no sé què, que el Balaguer. Total, que vaig rebre un càstig, el senyor aquell, el director va anar a parlar amb els meus pares i em va dir, diu, és que això no es pot fer en aquesta acadèmia, això no es pot fer, protestar i no sé què, i formar un escàndol, hi havia 3 o 4, que vam anar, i em va castigar fins una setmana sense anar al col·le.